A data de 8 de gener, el govern de Toni Francès ens ha facilitat el pressupost de 2021, que vol aprovar el 5 de febrer. Ni un mes ens permeten per estudiar-ho. Però nosaltres ja hem vist que la inversió social no arriba a 100 euros per habitant, imprescindibles per a poder tindre un suport real a les necessitats dels alcoians. Per això hem demanat que s'augmenti esta partida fins als 110 euros i així podríem tindre un servei de suport a la salut mental, especialment entre els joves, 1 milió d'euros en ajudes per a la Covid i un servei per acompanyar a la gent major en la seva vida diària. En segon lloc, hem vist que els esports fonamentalment masculins se'ls donen ajudes 3 voltes i mitja més grans que als esports de xiques. Que existisca aquesta diferència és ja una molt gran discriminació per a les dones. Per això hem demanat al govern de Toni Francès que hi hagi una partida de 20.000 euros per acabar amb aquesta desigualtat, perquè les dones no paguem menys impostos per ser dones. També hem vist que 1,5 milions d'euros se'n van a ajudes a dit. L'alcalde no fa públics els motius d'aquestes ajudes. Penseu que hi ha entitats que superen els 100.000 euros. Això és clientelisme i a una democràcia del segle XXI no es pot acceptar. Hem demanat processos de transparència i concurrència competitiva per a repartir ajudes públiques, perquè els diners dels alcoians i les alcoianes no poden anar destinats a beneficiar a un partit polític. La major part dels pressupostos de joventut van destinats a activitats lúdiques, però resulta que a Espanya els joves pateixen d'un 41% d'atur i només un 17% viuen emancipats. Els joves saben divertir-se, però tenen problemes de precarietat que un ajuntament podria ajudar a pal·liar. I per això demanem que una part del pressupost se'n vagi a fer un pla municipal d'emancipació juvenil. Els edificis d'Alcoi són vells i molt poc accessibles i això dificulta molt la vida a les persones, sobretot a les que tenen dificultats de mobilitat. Per això demanem una partida en concret per a millorar els edificis, per exemple, posant ascensors. I sempre diem el mateix. Sense coneixement no hi ha polítiques eficients. Si volem millorar el nivell de contaminació del nostre aire, hem de poder mesurar aquesta contaminació. I així que demanem que s'invertisca en mesuradors de contaminació ambiental i que es publiquen les dades.